Estic aquí, a la Garriga, m'estic buscant un xino, que el pobre, en plan, anava al mateix bus que jo, es veu, i el conductor del bus m'ha dit que li digui jo com anar a Barcelona, perquè està la R3 tallada. I pensava que el bus, el que s'ha d'agafar ara per anar cap a Barcelona, es pillava a l'estació, i no es pilla a l'estació, estava treballant a la puta estació. I estic intentant buscar el xino aquest per dir-li que no, que vingui cap on estava jo. Joder, ja estic al puto centre de la Garriga i no l'he vist, tio. Tio, no sé què fer. Tio, és que no m'entenc, el cabron on s'ha anat, tio, com ha anat tan ràpid? Tio, s'ha sortit un minut abans que jo. És que hi ha un tren allà i doncs el tio se'n va a Vic. Estic veient ara a l'estació. Tio, el karma m'ho ha de tenir en compte, no? Això que estic intentant fer el bé. Bueno, no, és retirada, tio. Pobre xinito, tio. És que no sabia literalment ni papa ni d'anglès, tio. O sigui, m'anava amb el traductor de Google en xino perquè li parlés allà. Bueno, almenys he fet turisme pel centre de la Garriga. Xavales. He parlat amb ell. Ha arribat el... Sort, perquè falten 5 minuts. Ha arribat el xinito. He anat corrents i li he demanat perdó i li he posat li he dit que em posés l'àudio i li he posat que perdó tu, que no soc d'aquí tampoc, i pensava que el bus, com no va el tren, pensava que el bus es pillava igualment allà a l'estació i es pillava aquí. I s'ha rigut i m'ha fet que no, cap problema, no sé què. La mare que em va parir. Bueno, solucionat, karma bo.